Bona tarda a tothom, benvinguts al programa número 5 de la Cebeta i és a dir el podcast més escoltat a Sant Jaume de Frontanya. Sant Jaume de Frontanya, un poble de 30 habitants amb una plaça i una catedral, bueno, no és una catedral perquè pobrets és una església, però està creada del 905 i consagrada pel bisbe d'Urgell. Un poble on tranquil·lament les nostres invitades d'avui amb la seva secta podien anar caminant i acampar i fer les seves perifernàlies amb els seus nens en aquella zona. Avui, com sempre, ens acompanyen els nostres tertulians, que són l'Adrià, en Josep, en Jordi i jo, i malauradament ens falta en Marc Rebolosa, però no ha marxat com junts del govern, sinó que tornarà al següent programa més guapo que mai. Qui ho diria, programa número 5 de la Cebeta, qui diria que arribaríem aquí quan van començar? I així que comença aquesta hora que desitjaríeu que en fossin dos. Què tal, Jordi, com estàs? Alguna anècdota d'aquesta última setmana? Sí, jo estic molt bé. De fet, tinc una anècdota d'aquesta última setmana en la qual incloc en Josep, en Jupe i l'Adrià, en la qual... És que Jupe és una paraula que us ressonarà perquè va ser tot xulo. En Jupe va agafar una bona turca, oi que sí, Adrià? Sí, diguéssim que es va passar amb la cervesa, no? Cal dir que l'anècdota l'explica Nes perquè jo no me'n recordo. Bueno, vam anar a Ovella. Allà vam demanar una litrona de 6 litros. 6 litres només era? 6 litros. Ja em vaig agradar. Va valdre 35 euros i en Jupi va dir això ha de baixar perquè jo aquí m'he deixat molts de calés i no vull perdre'ls. Per cert, n'has pagat? Sí que et vaig pagar. Vale. En Jupi es va quedar 10 birres mínim, més com 2 cubates I 2 birres al pis de la Carla. I les ampolles de vi? Perdó. 2 birres i vi. I en Josep va acabar trifàsic, quasi bé, no? I... Diguéssim que a tu el cridaves i no reaccionava. No, de cap manera reaccionava. De fet, se'ns va escapar, estàvem a Ovella a punt de marxar, se'ns va escapar. Vam dir, on és en Josep? No el trobàvem. Vam estar, no t'enganyo, 10 minuts buscant en Josep per allà dintre. Què 10 minuts? Sí, Jupe, sí. I tu estaves a fora sentat allà com un autista. Va desaparèixer Crec totalment. que no pots parlar gaire, Josep. I després, quan estàvem anant cap a la cua de la discoteca, teníem uns guiris a darrere. Aquests guiris ens van començar a parlar i després ens vam fixar amb en Josep, el suspecte. En Josep estava borratxíssim, no s'enterava de res. I els guiris li van començar a parlar i en Jupe el que va optar per fer va ser putar al terra. Què passa? El guiri es deia Lucas i li vam dir que es deia Jupe. I quan va veure que el Jupe estava putant va començar a dir Jupe! Sí, s'ho va passar bé, en Lucas. Sí. I, bueno, com a recordatori volia fer un shout-out a en Amir. Hi Amir, how are you? Egypt is a very good country. Clar, perquè recordem que Vaya algú va... inglès, no? C1, xaval. Jupe, tu no vas sentir-ho, però algú va insultar Egipte i el tio es va emprenyar. Algú, sí que va ser aquest algú segur. Sí, també crec que sí. Va ser l'Albert, 100%. Sí, sí que va ser. Un seguidor de la Cebeta. I que està entre el públic avui. Està entre el públic. Tenim molt de públic avui, Avui tenim molt de públic. Molt de públic. Un aplaudiment al públic. Se celebra. Bueno, anem al gra, no? Anem a l'entrevista a les nostres convidades. Sí, jo crec que els hi podem donar l'entrada ja, Vale, perfecte. Tenim aquí amb nosaltres representant a FemTram, que ara explicarem què és, Alana Lafuente i Limma Nicolàs. Una entitat sense ànim de lucre, s'ha de deixar clar, Bueno, que ho diguin elles. No, però tu quan dius Deixa que s'entrobàs. venen les invitades de FemTram, una entitat sense ànim de lucre, va tot junt, és el títol. Clar que sí, entitat de lleure sense ànim de lucre. Ah. De verdad. Què tal, com esteu? Molt bé. Gràcies per convidar-nos. Molt contentes de que ens hàgiu convidat. A vosaltres, a vosaltres. És un honor. Jo volia agrair que ens haguéssiu convidat, però després de dir que som una secta, m'estalvio el meu comentari positiu. Bueno, teniu el programa d'avui per demostrar que no sou una secta. Aprofiteu-lo. Espero que tireu bif a Escambell, Ells us van tirar bif, Molt de vi. Us van tirar bif. Escambell us va tirar bif. Sí, però ja hi Us va dir de arribarem, tot. això. Us va dir Us de va tot. deixar... Bueno. Us va insultar d'una Ens manera. va dir que teníem problemes econòmics. Us va dir de tot, de tot. Això... No, això ho va dir en Jordi. Ens va dir que eren pobres. Hauries de veure la compte. Portaven calés. És que ara cada
Fem com la resistència. No, és broma. No direm No, quants no. diners tenim. No cal, no cal. Bueno, si Si voleu us voleu dir-ho, mullar- si voleu dir-ho. No, merci. Bueno, estem parlant sobre Femtram, però crec que no tothom del públic sap què és Femtram. Podríeu detallar-ho una miqueta? Vols fer els honors? Sí. Bé, doncs Femtram és una entitat de lleure sense ànim de lucre, com he dit, del Pla de l'Estany, concretament de Banyoles. Dic sense ànim de lucre que per qui no sàpiga què vol dir és que... No rebem diners, bàsicament. Exacte, o sigui, Rebem diners, però no per pagar els Exacte. monitors, sinó per pagar les activitats i les coses que fem a l'entitat. O sigui, nosaltres no tenim cap sou, no som una empresa. fem la feina gratis. Nosaltres és perquè ens agrada i anem allà a entretenir Bueno, i també I- sempre queda millor i educar amb el lleure. Bàsicament, Sense ànim de lucre. Sí, queda bé. Queda millor. Vale, entenc que aquesta empresa que teniu diferents projectes. No som una no empresa. som una Ai, empresa. perdó. Som una persona Aquesta- jurídica, però no som una empresa. Perdó. Aquesta entitat teniu diferents projectes en mans, no? Sí. Val, podríeu detallar-los més o menys quins teníeu i què feu a cada projecte? Sí, bàsicament es divideix entre hivern i estiu. A l'hivern fem més joves, que és bàsicament nens que ara mateix, què deu ser, 08 a 06? Joves, Sí. I bàsicament són nens, adolescents, que venen a Adolescents, molt fer adolescents. com casal, diguéssim, amb nosaltres els divendres al vespre. I després tenim Canaletes, que bàsicament anem al barri de Canaletes a fer activitats per nens cada dissabte a les 4, de 4 a 6. I després a l'estiu fem campaments, que bueno, tindrem notícies més tard. Sí, Podríem són dir- 10 dies. Podríem dir que tenim una novetat. Exclusiva. Tenim exclusiva per vosaltres. Sí. Exclusiva. Portem exclusiva. Jo tinc una pregunta. Vaig mirar la pàgina web de Femtram. Pàgina web? Vaig trobar una pàgina web de Femtram. Primera notícia, Sí, no, sí, no no sabem sabíem que hi havia una pàgina que web. diu que feu classes de guitarra. Ah, va ser molts anys això ja, Sí. nosaltres encara no hi érem. Jo crec que aquesta pàgina web ara ja no... Jo crec que hauria de tornar a fer I classes de portem guitarra. a Jo l'entitat m'apuntaria. des del 2018, Això és important. Des del 2018. Sí. Sí, perquè l'entitat estava una mica potxa. O I després la vam nosaltres- remuntar juntament, o sigui, nosaltres vam arribar en un moment de descendència màxima i vam dir tu, hem d'ajudar. Va, S'ha de canviar. ens Com el afegim- Joan afegim, Laporta del nou ens Barça. afegim al tren. Sí, bàsicament, no? Vam ajudar, o sigui, clar, és que 2018 va ser el primer any que nosaltres vam fer de nenes, o sigui, encara fèiem campaments. I després 2019 va ser el nostre segon i últim any. I després a partir del 2020, tot i que hi va haver Covid, però seguíem una mica actives, ja ens vam com iniciar com a joves i premonis. Sí. I ara pues, ja som monitores consagrades. Vau salvar l'entitat. Sou unes salvadores. La generació del 2003 va salvar bastant l'entitat, Sí, però però s'ha de dir que nosaltres vam arribar en un moment que era salvem l'entitat, però hi havia unes persones que l'estaven aguantant amb pinces, que bàsicament són la Laura Oliver, en Ferran Iglesias i l'Edu Castanyer. Un aplaudiment per ells. Clar que sí. Se'l mereixen, de veritat. Vale, Per tant, no va ser culpa dels anteriors, simplement... Bueno, altres persones van abandonar l'entitat en moments molt febles de l'entitat. Clar, és que és el que hem dit, Van el baixar del problema de ser sense ànim de lucre i de no rebre res a canvi és que al final si portes molts anys Pues te et n'acabes cremes. cansant. I va Te arribar un cremes. moment Clar que sí. que hi havia molta gent que ja portava molt de temps i que ja se'n va cansar i va voler marxar i els hi va marxar com una avalanxa molt gran de persones i es van quedar 4 gats, que literalment eren 4 comptats, bueno 3. I ara s'ha de dir que són 20. Sí, 20 sí, persones. 20 monitors, sense comptar nens, joves i tot això. Aquestes 20 persones esteu organitzats d'una manera, no? Entenc. Sí. Més o menys, podria explicar-ho com va? Jo sóc la presidenta de Femtram. Hòstia, tenim la pressa. Estava esperant la meva oportunitat per dir-ho. I després la Lafo és la portaveu. Hi ha la Paula Terrés, que és la secretària. Quins més rols? I hi ha la Laura Oliver, que la és la tresorera. tresorera. I jo seria com vicetresorera. La Lafo és una mica un peon. Està una mica tot arreu. És el cul de És el comodí, no? Soc Sí. polivalent És comodí, és com la comodí. Coralí. És jurista. Sí, bàsicament, Encara aquesta no. és la definició. Però sí, i després, o sigui, clar, al ser una entitat tenim la part directiva i l'assemblea, que som tots. I per tant, tots fem tot, però és veritat que hi ha algú que s'ha d'encarregar d'algunes coses, que som aquestes 4 que hem dit,
i després les altres evidentment participen activament si s'han de prendre decisions i coses d'aquestes. I s'ha de dir que en Marc Morera és el que porta les xarxes socials, és a dir, TikTok. TikTok. El CM. I, Ho fa molt bé, Jo he Community vist els TikToks manager, que penja, podríem ho fa dir. molt community bé. Sí. manager, però tiktokero, perquè a Instagram no ho toca. Instagram, Hòstia, en principi és el meu rol, tot i que estic prenent iniciativa, tot i que encara vosaltres no ho sabeu, en el rol de community manager d'Instagram. I no us voleu expandir cap a cap altra xarxa social? Twitter... Estaria bé Twitter, però, Bueno, i actualitzar però la s'ha de pàgina fer... web. Jo crec que No, ens no, hem ningú d'organitzar fa amb les servir noves pàgines persones web que hi ha. a dia d'avui. Però A més, Twitter hi ha molt de hate, és que Twitter crec que no és una Us vindria plataforma gent allà- com que s'adapti gaire a Fem Tram. Però hi hauria uns piques allà i gent fem tram... Però t'imagines Però és que que fessin... això del Imagina't un piqué blog, és molt un lleig blog. en realitat, perquè al final totes aquestes entitats formem part d'una conjunta i ens ajudem mútuament. Però i això és així. com Jo el vull que Barça hagi i dit. l'Espanyol comparteixen ciutat, però no es poden mirar. Les coses van així. Tot ho relaciona amb el futbol, és Si increïble. tu dius ja ho estava La millor manera pensant. de fer entendre les coses. Per les persones que no ens agrada Crec que el els futbol nostres oients no són gaire no és futbolistes, però... el cas, que ho sàpigues, però bueno. Són gent de cultura. Per això que my God. Twitter no... O sigui, ens ho podem plantejar, però no tenim un objectiu a curt termini No, per fer Twitter Twitter no de està Fem dins les Tram. xarxes socials de Fem Tram. Per ara intentem remuntar Instagram i TikTok, sobretot, que tenim uns quants TikToks virals. I volem entrar a Reels, tot i que... Però... Tenim un reel viral és un també, procés dur, però de quan vam pintar surt molt de Coco. compte, Reels, surt molt de compte. Sí, és Sí. per això, bàsicament. Però bàsicament és repenjar els TikToks i ja, no? És que els TikToks són molt de TikTok. Els TikToks, si els pengem a Reel, putxegen. Perquè Però a més no a és, més... No és d'Instagram aquest flow així més happy flower. Pensa que els TikToks els veurien els pares, saps? A Instagram. Hòstia, això, cuidao, I no, i cuidao. Això pot ser lleig, Sí, Però bueno, mira. Heu dit que sou 20 persones, sí. comptant els joves. 20 unitats. No, o no, sigui, no. Només de monitors. I després hi ha els joves, Sí. que en són més, són bastants més. Són, bueno, uns 15 o així. T'has motivat. No. T'has motivat. De fet, la setmana passada vam fer el primer dia de joves, De 10 persones, no? 13. Ah, bueno. És que saps què passa? Que ara hi ha uns quants joves que s'han mogut i han passat a ser Premonis, bueno, monitors, sí. Ja, no, ja no són per pres, això són ja 20, són perquè en monitors. principi érem uns 7, i ja, no, 7, 8, Si l'han fitxat no sé. molt. I ara han vingut un piló de joves que s'han mogut i han vingut a ser. Gent de 05? Sí, 2005. Sí. Sí. Ara són joves monitors perquè encara els hi queda fer el primer any de Estan en campaments. trance. Sí. Perquè clar, no tenim ningú del 2004 per això, que nosaltres ja portem 2 anys de campaments i ells encara no n'han fet cap i serà aquest any, aquest estiu que comencin, que de fet vull dir, és el més guai de formar part d'una entitat, poder fer de monitor a campaments i així. I tot això de ser monitor està molt guai i tal, però hi ha gaires problemes a l'hora de ser monitor? Tipo, com aconsegueixes ser monitor per Fem Tram i això? Bàsicament hi ha com una jerarquia. O sigui, no hi ha jerarquia de persones, sinó hi ha jerarquia de coses a fer. O sigui, si tu no vas mai ni a les reunions, ni vas mai pues jo què sé, a canaletes o joves així, pues no seràs monitor, no ets la primera preferència. Bueno, monitor de campaments, com a tal. O no formaràs, o sigui, si tu no participes a les activitats, es pensa, o l'altra gent pensa que ja no vols formar part de l'entitat. Per tant, és com que ja te'n vas. Igual que no has de fer res, per dir-ho d'alguna manera, per entrar, que és simplement venir, quedar, participar activament, doncs tampoc has de fer res per marxar. Literalment, si no fas res, ja la resta donem per suposat que ja no vols formar part i no se't té en compte. O sigui, això de la jerarquia més funciona per ser monitor de campaments. Sí. Perquè, o sigui, si no fas res, doncs bàsicament n'hi ha altres de davant teu que sí que han fet coses i s'ho mereixen més. Clar, és com ser monitor de campaments és el que tothom vol, Exacte. en Exacte. canvi les altres coses hi ha gent que s'intenta saltar com sigui. Clar, Sí. és que et treu molt de temps, o sigui, són caps de setmana, són divendres al vespre que potser podries preferir, jo què sé, sortir de festa, saps? I en canvi vas allà amb els nens, que en el nostre cas és el contrari, o sigui, ens agrada moltíssim i ens ho passem molt bé, però potser hi ha algú que no és el seu cas i que prefereix fer una altra cosa i és aquí on es diferencia entre qui es guanya poder anar de campaments i qui no. Sí, però per fer de monitor necessiteu algun títol o alguna cosa? Per exemple, els vostres joves s'han de treure algun curs o així? Aquí hi ha coses, bueno, no hi ha... O sigui, Sí, bàsicament, Professionalment parlant.
Sí, Legalment Una parlant, jurista aquí, sí. a veure sí, què legalment parlant sí, perquè a l'hora Està d'anar de fet oficial. campaments tu has de fer com una instància a la Generalitat conforme vas a campaments tals dies, Jurista amb vibe. tal gent, no sé què, no sé quantos, i per tant sí que per ràtio, o sigui, per, no sé, crec que cada 20 nens es necessita un títol o 2 títols. 2 títols. Cada Dos 10 títols? nens, un títol. Cada 10 nens, un títol. Per tant, ja, com que normalment l'equip de monitors són entre 6 i 8 persones, mentre 2 tinguin el títol, la resta poden no tenir-lo. Exacte. Però clar, fa falta que 2 en tinguin, perquè si no és allò que si et fan una inspecció o així tens problemes. Clar, perquè tot el tema de portar nens i si algun es fa mal... o Clar, alguna cosa són així, menors d'edat i és complicat. Ha de ser cardat, això, a mi no m'agradaria pas. I tot aquest procés de muntar uns campaments, unes colònies, en què consisteix? Perquè bueno, ho treballeu bastant, no entenc? Sí, sí són moltes hores de feina, però és el que ens agrada. Normalment solem fer campaments al juliol, a finals de juliol, De i per juliol a tant agost. comencem a preparar-los al maig. A principis de maig fem la reunió, que és la reunió per decidir l'equip de monitors del torn de campaments, i allà pues, totes les persones que tenen intenció d'anar de campaments van a la reunió i es decideix això, són tals dates, qui es vol comprometre, qui vol fer-ho, tal, evidentment mirar títols, perquè si tu tens títol de monitor, normalment I pas. sí, perquè som una entitat que va bastant escassa en aquest cas. O sigui, estem en procés de treure'ns-el, però tot i així. Perquè tardes uns quants, en plan, tardes... Un Sí, any, és un any temps. ben bo. Has de fer el Perquè curs. és el curs i després hi ha un procés bastant llarg de fer la memòria, de fer, crec que has de fer 100 hores de sí, pràctiques. no sé. I clar, Clar, si te'l vols treure per aquell mateix estiu no podràs. no. No, Clar, no, has de no. mirar de cara als estius següents. Sí. Si te'l vols treure, o sigui, si ara mateix te'l comences a treure per aquest estiu, vale. Però vull dir, has de començar ja de ja perquè si no, no te'l pots treure. A part que hi ha poques convocatòries. O sigui, no pots treure't el títol sempre que vulguis, sinó que a part de casa trobar un lloc on facin el curs autoritzadament. I a part que, o sigui, val diners també recaptar els diners que et fan falta. Doncs és això, que després les convocatòries per corregir-te la memòria i entregar-la són puntualment cada any i per tant és com que estàs limitat també en aquest sentit. I també responent a la teva pregunta de la planificació dels campaments i tot això, bàsicament és juliol vas a Pinyon perquè quedes, o sigui, jo me'n recordo aquest estiu morir-me de calor a Coco, que Coco és el local on estem, morir-me de calor a Coco ficant els peus a aigua freda per poder respirar allà dins i després bàsicament pues, estar moltes hores, dinar allà, sopar allà i anar fent coses, activitats i pensar coses. S'han de preparar 7 dies, o sigui, dic 7 perquè 2 són de ruta, caminata. que també és una cosa característica de la nostra entitat. Per això es diu fem tram. Sí, que també és veritat que hi ha gent que es pensa que fem com els 10 dies de ruta i no és cert, aprofitem per desmentir aquest mite, simplement fem 2 dies de ruta, la meitat del primer, tot el segon i la meitat del tercer que arribes al campament i després hi ha tota la resta acampes en un terreny d'acampada que està habilitat amb lavabo, dutxes, cuina, taules, etc. Lloc per ombra, saps que hi ha gent que es pensa que anem a la intempèrie i no. I mengen, els nens mengen. Sí, Perquè hi ha una, no sé què els hi passa, que comencen a dir fem, com ho diuen? fam tram, Fam tram. que passen gana. Sí, Sí. els nens, els nostres nens en tiren Això vi. diu algun altre tipus d'entitat de... No, els nostres propis nens Això diuen ens els diuen nens. això. Els nens. Però ja ho fan. Uns nens els van haver de castigar perquè van apuntar a la camiseta fam tram. En lloc de fem tram. Sí. Perquè al final dels campaments, com fan la majoria d'entitats, es fa una samarreta, així com a record, i es fan plantilles, pintura, etc. I uns nens van voler canviar una de les lletres i d'una E van posar una A. I els hi vam dir que no, i tot i que els hi vam dir que no, ho van fer. I pues, van tenir, bueno, no problemes, però Van menjar separat els altres, bàsicament. Sí. Un càstig. Com si tinguessin Covid, no, més o menys. Sí. sí. Bàsicament era això, perquè a sobre estaven en 3 bancs massa separats. Tots separats, sense taula. Sí. Bueno, Pobrics. Jo tinc al cap encara una cosa que he dit abans, que on d'estar, que és aquest pla de futur que teniu, aquesta notícia, en primícia, que heu dit.
Exclusiva. Voleu saber ja? Exclusiva, sí, ho vull saber ja. Sí, perquè és un bon moment. No m'aguanto. Clar, és que encara no ho hem anunciat. No ho hem anunciat ni les altres entitats. No, sí, és mentida això que acabes de dir. No sap ni és que... Es va fer una reunió. Ah, vale. Crec que sí. sí, cert. Es va Però fer ho una sap reunió, però petit comitè. Sí, exacte. I ara ho sabrà tot el públic. Sí. Sí. Milers de persones ho sabran, quan ho diguis ara. La presidenta de FemTram. O sigui, haig de dir que Donarà la aquesta notícia. informació, Sí, ho soc. s'ha de dir que aquesta informació és mig oficial, o sigui, és bastant oficial, però és primícia. És un leak. Sí, és un leak. Vale. Pot ser que estigui buguejat, vull dir, pot ser que no acabi tant. Vale. Però Esperem que sí. intentant, O sigui, s'està tot depèn intentant. de la gent, de Eh. l'acollida que tingui. Però Exacte. totalment, Mira, anunciar-ho que anirà bé. Segur. Clar que sí. Doncs mireu a càmera, Tenim notícies. mireu a càmera Aquella? i queda exclusiva. Tenim notícies, exclusiva. FemTram tindrà 2 torns d'estiu. És molt fort, És que volem donar oportunitats. Més reunions per fer birres. Sí, exacte. I més nens per fer Sereu feliços. l'única També. entitat Ara ho de és. coordinadora que feu 2 torns. No, al contrari. Érem l'única entitat que només en feia un. I ara en farem 2. Perquè No, però... Sí, Membres d'Escambell sí que trien entre bueno, públic, sí, serem l'única entitat que fa 2. Escambell- Escambell fa 2 torns, Crec que ho va fer un any. no? Fa Més. 2 torns. Fa 2 Escambell. torns? Ah, sí. Vale, és que Fa abans... petits i grans. És de gent l'únic que en fa 3. Va anar cap a Guiguda, doncs, perquè es feia petits, mitjans i grans abans, no? Ah, van tenir... Doncs ara intentarem fer 2 torns, els quals el primer, o sigui, el de petits, entre cometa, que tampoc són tan petits perquè ja van a l'institut, però... En quina edat comenceu? Començàvem a segon d'ESO i ara és com que reduirem a primer d'ESO i farem primer torn de primer tercer i torn de grans de quart i primer de batxillerat. I fèiem fins a quart d'ESO i per tant ara allargarem per baix i allargarem per dalt. A nosaltres ens agrada la jovenalla. Ens agrada... Els adolescents i els preadolescents han edat del pavo. No sona molt malament això que esteu dient, ho sabeu, no? Digne d'una secta. Però... Bueno, sí. És que és més divertit. A mi m'agrada més. És que jo faig en plan casal a nens petits, i és avorrit, tio. Pica paret 200% tot el dia. Sí, a mi també, jo crec que seria més divertit, en plan, com a mínim estar amb gent que com a mínim sap parlar una mica. T'entens, Exacte. sí. Sí. Sí, la Pots veritat parlar de és coses molt més guai, reals. perquè al final també es crea, ja no només perquè tenen aquesta edat, sinó també perquè són 10 dies que estàs junts, que no veus a ningú més i es fa una connexió molt guai i sobre els nens és que al final et veuen com els teus amics, dintre del respecte, que sempre intentem com demostrar, però al final és això. I de fet els nens els monitors que ara són joves monitors del 2005, nosaltres l'any passat els vam tenir com a nens, sí. Sí, bàsicament perquè com que era el nostre primer any quan vam fer de monitors i ells eren els més grans, doncs ens vam conèixer més, les edats no eren tan diferents i ens vam poder... És que ens portem 2 anys, vull dir, no és tant. Sí, i ara ja al mateix team. Però això també no pot, en plan, comportar problemes a l'hora de, per exemple, si tu ets la monitora i hi ha un nen que té 2 anys menys que tu. Si tu vols com, en plan, jo què sé, imagina que l'has de castigar perquè s'ha portat molt malament. No hi ha com aquesta possibilitat de que et rebel o alguna cosa així, tinguin en compte que sou molt propers en edat? M'he explicat fatal, però és igual. No, Jo estem espero que ho hagi entès. Jo, o sigui, crec que al ser una edat tan gran, ells mateixos decideixen venir a fer trama, així és que no, Sí. no tenen per què rebel·lar-se en cap moment. La majoria venen perquè volen i ja saben el que es trobaran. Evidentment, si veiem que algú és molt problemàtic, que en els nostres 2 anys de campaments no ens ho hem trobat, doncs ja es posa com remei, no? Però en principi tothom ja sap el que ve, tothom ja sap què hi ha, i si no, doncs intentem deixar molt clar com funciona, o sigui, no som un servei militar tampoc, vull dir, venen a passar-s'ho bé, i és això al final, no... I a sobre hauria de nosaltres provar. quan era el nostre primer any que ens portàvem, en plan 2 anys de diferència, doncs era com que nosaltres estàvem una mica aprenent. I ja hi havia gent més gran, hi havia l'Edu que té, ara que deu tenir 30 anys. Bueno, potser... Queda lleig dir la seva edat, Ara Perdó, quan en tio, té però 22. en aquell moment tenia 28, crec, no sé. Però hi havia l'Edu que estava fent d'intendent, que són els que cuinen, després també hi havia la Laura que es portava 3-4 anys a menys, i després hi havia en Ferran que es portava 5 anys a menys, no? Vull dir, ja hi havia persones que... Més grans, l'edat Sí. fa. I també
És que és això, nosaltres també hem estat en aquesta situació de ser nenes i sempre no sé tu, però sempre hem vist els monitors i els hem intentat tractar amb molt de respecte perquè sabem la feina que fan i el complicat que és i si et posen problemes, doncs és un pal. Josep, crec que ha arribat el moment de la teva pregunta. Bueno, no, jo vull parlar en plan d'una altra cosa també. Sí. En plan, ens heu parlat com poc de lo que feu a Canaletes, perquè feu coses a Canaletes. Sí. Com va aquesta cosa? O sigui, Canaletes és com un projecte que bàsicament ens plantem allà i... A les 4 de la tarda. A les 4 de la tarda. Cada dissabte. I no és com, per exemple, hi ha gent que tenen tots els nens ja inscrits i els venen tots els nens i ja tenen tots els nens allà preparats per fer activitats. Sinó que nosaltres anem allà a les 4, tot i que jo no hi vaig gaire perquè normalment tinc partit de bàsquet, però bueno. Anem allà, ens plantem allà i busquem els nens. És fet i amagar, bàsicament. Anem allà i comencem a buscar els nens pel parc, els cridem a veure si volen fer activitats i bàsicament la primera hora és això. O la primera mitja hora, 3 quarts, és anar a buscar tots els nens i dir-los a veure si volen jugar i després estàs la resta de l'estona jugant amb ells sí. i fent jocs. I és que al final ja et coneixen i sempre es fan com... Sempre diuen no vull venir, no sé què, perquè tu te'ls trobes allà i la majoria estan jugant a futbol o jugant a les seves coses i sempre diuen no vull venir, però al final acaben venint perquè ja et coneixen, perquè tenen ganes i és això, són 2 hores a la setmana que no estan jugant sols al carrer o que poden fer una cosa diferent, que tenen algú que els hi doni altres alternatives i també poden jugar entre ells perquè la majoria o no van a la mateixa escola o no tenen la mateixa edat, perquè és que tenim nens des de 3 anys fins a 7 o 8 o així, vull dir... Un de molt famós és en Brema. En Brema és molt famós. Sí, l'han dit pel xat, És dels preferits. Sí, Sembla que el xat han dit en Brema... Sí, aprofitem per saludar en Brema, fa molt que no el veiem. És un crac, fa molt de riure. I és el més petit, de fet. Sí, i és el que més, en plan, està inspirat. Sí, té moltes ganes de jugar sempre. Sí. O sigui, es porta superbé. Me'n recordo un cop que vam haver de marxar perquè no ens feien cas i en Brema ens va perseguir dient no marxeu! Perquè és molt petit i té la veu molt aguda i fa molta gràcia. L'any passat en tenia 3, per tant esperem que en tingui 4. Potser n'ha crescut, qui sap. Esperem que hagi crescut. Sembla que no hagi crescut, Però perquè a aquesta edat els nens encara... 4 anys. Sí, 4 anyets. Això de portar nens, hi ha algun tipus de complicació amb els nens? Nens que es porten malament... A Canaletes? No, en general. A Canaletes bastantes. En Brema es porta bé, però. No, en Brema es porta bé. Però que clar, Canaletes ja no és gent, com has dit abans, que ja ve i sap el que hi ha, sinó clar, que no, vosaltres. ens els anem nosaltres a buscar-los. I clar, tant com venen marxen. O sigui, tu els hi pots dir, ei, vols fer aquesta activitat? I et diuen, vale, sí, no sé què. Venen allà amb tu I 10 minuts més i al cap tard... de m'avorreixo, adeu. I se'n van. O he d'anar a comprar al Mercadona amb la meva mare, me'n vaig, i se'n van. O tinc una festa d'aniversari. Moltes coses vàries. Però nens que es portin malament, que et facin enfadar... Home, és que n'hi ha alguns que venen una mica a tocar la pera. I com ho gestioneu, això? Doncs o no jugues o no vens el pròxim dia... El castigueu? Sí. Disciplina. Sí. O sigui, una Sí, mica així de fàcil. s'ha de fer una mica al límit, perquè Sí, si no... perquè si no... Evidentment, tenint en compte que som nens, saps? No els hi farem res dolent perquè ho fem perquè volem. Però està clar que no estem allà per aguantar tonteries. Totalment. A més que ho feu free. Exacte. Sí, sí. Ja en teniu prou. Van aguantar 4 imbècils. O més. Que no, sí, O tots els menys. nens són molt macos. Els nens, tio. El típic mite que els monitors sou joves que veniu amb ressaca, que heu sortit la nit abans, és verdader o fals? Com? Hi ha No el havia mite de que sentit els mai monitors aquest mite. sou jovent amb ressaca. Que Però ningú cuida cada Jo havia dia, sentit cada el dia de mite la de meva que els vida. monitors són tots perroflautes, que saben tocar la guitarra i A porten... veure, jo sé tocar la guitarra, Quechua. però no soc... Bueno, no em considero perro. I pantalons cagats. I ens podeu veure aquí que no és el cas. Anava a dir, et pots aixecar per demostrar-ho. Home, jo crec que ja es veu, no? Els pantalons que porto i les meves sabates. Exacte, veuen els peus. Sí, per això. Que no és el cas. O sigui, sí que és veritat que hi ha gent que ho és, però no passa res. No tothom és així. Hi ha molta varietat. No, però ressaca no en tenim, actualment. No, a veure,
És que sembla algun dia broma, potser però cal. ens ho prenem bastant seriosament, intentem tenir en compte les Tinc una coses. pregunta important. Tipus... És una segona feina, tot i que no estigui quin tipus de remunerada. relació teniu amb les drogues? Cordial, nul·la, fem tram? Fem tram. Quin tipus de relació té amb les drogues? Cordial, nul·la... Què vols dir, cordial? I què... No entenc, o sigui, no veig què té a veure aquesta pregunta Si alguna amb reunió l'entitat. hi ha birrilles, òbviament hi ha birrilles a les reunions. Pels majors Torno a d'edat. repetir, Sempre dintre lo entitats legal. sense Pels ànim de majors lucre. d'edat. Si no hi ha birrilles, Els pares que no Fa una s'alarmin. reunió més Doncs amena. és una relació... que sí. Home, clar. i dispares més les idees. Però a veure, també s'ha de dir que hi ha No hagut flueix, moltes el reunions amb el disparo. cafè amb llet i les braves, també. I amb la Coca-Cola i el mini de Bueno, fuet. sí, lo normal. Vull dir, sí, Normal. Fuet. Fem tram, en Amb plan, un anar a fuet. campaments, oi que és dels més baratos només? efectivament, barat. és el Vale, més barat. creieu que amb totes les birres, cafès i coses que mengeu fent les reunions, gasteu més amb això que no pas amb tot el que us paguen els nens? En plan, perquè en plan, paguen molt poc. Bàsicament, que paguen molt És que no hem explicat com Sempre se funciona Tot o sigui, la nostra Reben entitat. subvenció. Exacte. Els nens paguen, en aquest cas són 70 euros, per venir 10 dies de campaments amb nosaltres, que si us poseu a fer càlculs Per alguns no hi fan dona tram, perquè es pensen que no en mengen ni perquè per no la tenen ni meitat. 10 euros per dia. Però, o sigui, de fet, els diners dels nens, a part de que els rebem un cop ja han passat els campaments, un cop ja ho hem comprat tot i ja s'han acabat, o sigui, quan els nens paguen, no ens ingressen els diners directament a la compte de Femtram, sinó que l'ingressen a la compte de coordinadora de lleure, que és qui ho porta tot. Per tant, els diners que paguen els nens no s'utilitzen en aquell moment per pagar totes les coses, ni el menjar, ni el campament, ni gasolina, ni res, sinó que hem de tirar nosaltres dels diners que tenim al banc, per això tenim una tresorera, i per això rebem subvencions. Però clar, després amb tot el que gastem sí que hem de demanar factures per després poder-ho justificar. I l'alcohol no entra, bàsicament l'alcohol ens el paguem nosaltres. Evidentment, no les paguem les bravilles i el birres cafè. amb els diners de Femtram, Ens ho paguem nosaltres. sense perquè poder ja fer. prou curs anem com per poder, o sigui, com per anar gastant amb cerveses. Totalment. Bueno, jo començaria a passar ja a les seccions, no? Perquè se'ns fa tard. Una pregunta important. Falta una pregunta. Bueno, una Quina pregunta, Bueno, una vigileu pregunta. que se'ns Jo vull acaba que el temps, parleu del BIF. Jo vull BIF. Bif! Com és, Centre la, coordinadora. com és la relació amb les altres entitats de coordinadora? És que amb ell hi ha gent. Jo crec que és bona. És bona. És bona. L'altre, com es diu? Representant d'Escambells, Somiatruites, nosaltres, jo no conec ningú de Somiatruites. Que sí, Qui coneixes? en Martí Quin Pasqual. Martí? En Martí Pasqual, qui és en Martí Pasqual? En Martí Pasqual. Jo crec que sé qui és, en Martí Busqueu bé, Pasqual. Martí Pasqual. En Pasqui, Però en Pasqui està a tot arreu. sí, En Pasqui no però compta. ell va iniciar En Pasqui Somiatruites. ens va fer de monitors, a nosaltres ja fem tram. Sí, però era d'Escambell. Busqueu bé. Sí, Bona relació amb Somiatrides, per tant, perquè és l'únic representant. sí. O sigui, crec que hi ha una altra noia, però no la coneixem. No, o sigui, gent hi ha d'haver, perquè si no, no hi hauria aquesta Sí. entitat, però no. Són de Serinyà. Escambells va tirar merda. Escambell ens va tirar merda. Ens podeu dir què ens van Ens dir, va tirar perquè merda. Sempre no, Escambells va tirar merda. no hem tingut Escambell l'honor de es va- veure... Ho va dir en nom Literalment, d'Escambell. va sortir de les seves paraules. Pobres. Jo en canvi vaig dir pobre, vaig dir que hi havia diferència de diners. Perquè, òbviament, Va tirar- va tirar molta bàsicament merda. paguen menys. Clar, però és que això, o sigui, té una fàcil explicació. Si tu fas 2 torns de campaments, és obvi que necessitaràs més diners per poder pagar les coses. Evidentment, també, Escambell és una entitat que ja porta 30 anys existint i Femtram es va crear el 2001. Home, Nosaltres- són 21 anys, eh? Ah, Escambell. Escambell pensava és que una era entitat... Femtram. No, he dit Escambell, no? Quan es va fundar? El 2001. O sigui, té 21 anys. Home, ja són, vulguis o no, 9 Pots anys veure el menys, Pol als Estats Units. 9 anys menys d'experiència la fan, tot i que no sigui així. I també som l'entitat més petita, entre cometes, perquè només teníem un torn de A campaments. part de Somiatruites. Sí, però no fan campaments, em Ho havia prefereixo els dit. campaments. Només hem tingut un torn de campaments i pues, això ha influenciat bastant. Per això ara intentem aquest estiu poder-ne fer 2 i a veure si creixem una miqueta més i som més. Que ja estem creixent perquè ja som 20 monitors, que ja és molt. Cada dia més. I de Beef, Que avorrit, doncs. no sé. Però Bàsicament... és que no hem vingut aquí a criticar les altres Aviam, entitats. és que millor, Escambell va venir a criticar. O Somiatruites.
És que sabeu què passa? Que... Em cau molt bé. Sí, somiar truites ens agrada. La citrona de la Però és que aquí... És que millor gent. És que sabeu què passa? Que tenim un problema, perquè si diem que es Campell ens cau millor que gent, ens treuen el local. Ja, bàsicament. Literalment. Truites, no? Ens quedem amb somiar truites. No, però... A veure, s'ha de dir que nosaltres hem sigut nenes de les De- 3 entitats, eh? Sí, però jo he estat més nena d'Aigent, s'ha de dir. Jo he estat nena d'Aigent de Jo més petita, d'Escambell. petita. I s'ha de dir que Escambell, jo com a nena, no és res d'Escambell, vull dir, no vull tirar directe, És del Bip. clima. però ho vaig passar fatal. Jo vaig passar fatal a Escambell. Ho ha dit, Però ho ha dit, ho ha dit. jo vaig passar fatal perquè vaig tenir una mala No, ho experiència. ha ben jo. explicat. Però jo també hi era a aquells campaments i he de dir que va ser culpa una miqueta del clima perquè ens va ploure Sí, va cada ploure dia. cada dia. Dia i nit, o sigui, no va parar. Va ser terrible. I a Estàvem al sobre costat del pantà de ens van Sau. posar pomes a sobre de les tendes perquè no ens caiguessin llamps. I jo pensava, no funcionarà, jo moriré. No recordo Jo això, eh? m'estava passant fatal. I doncs, vaig dir... Vam arribar amb la roba xupíssima, Em sembla molt èpic que et Sí, posis fa. una poma No, sobre no la crec. tele. plena Jo me'n recordo d'humitat. d'això. O sigui, jo crec que la meva roba tenia fongs. La meva mare Mm. té trauma de... No, us ho prometo que té trauma de segueix recordant quan vaig tornar de campaments i com va arribar la roba que portava, que tenia... Sempre em diu, em venien ganes de llançar-la tota, perquè Jo és que tinc- allò era irrentable. Jo Era tinc una molt experiència lleig. de quan vaig tornar... O sigui, jo, la meva germana en aquell moment era de jove d'Escambell. I ella estava de jove i va venir un dia que es feia la TTA, que és Tria la teva aventura, que és així un dia... Com un joc de rol. Sí, com un joc de rol. Bàsicament va venir ella un dia random. I va venir i doncs jo li vaig dir en plan, ajuda, sisplau. Bàsicament li vaig dir que em traies d'allà, sisplau. I doncs clar, es va preocupar un piló i quan va tornar a casa li va dir als meus pares. I després, quan al cap de 2 dies ja em venien a buscar i tan punt va arribar amb el cotxe, els hi vaig dir, pugem al cotxe i marxem, perquè ho estic passant molt malament. I no vam quedar-nos ni a dinar, perquè crec que es feia un dinar i tot. vull No, vam cantar sota la pluja, a dir, més. jo no. Jo vaig, Que romàntic. jo vaig marxar. No, però és que sobre el dia que ens van venir a buscar també plovia, però Sí, moltíssim. sí. Que recordo que la meva mare va venir amb una amiga seva a buscar-me perquè no volia anar sola amb el cotxe, perquè és que plovia molt, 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 i ens vam haver de parar a mig camí, perquè hi ha una tempesta molt, molt gran. I bueno, bàsicament vaig pujar en el cotxe i tan punt vaig arribar a casa meva, tenia, en aquell moment estava molt obsessionada amb els Playmobils i tenia una taula muntada així rotllo cavallet, doncs al mig del menjador en ple de Playmobils. I bàsicament vaig estar un mes jugant al Playmobil amb un trauma. Jo tenia molt de trauma perquè jo no confiava en les pomes i doncs no sé, jo ho vaig passar molt malament. I doncs, però no és res de... O sigui, va ser el clima, tio. Jo Però què és que sé. van ser més coses de fet, eh? Aquell Podem torn... culpar a una persona, el de dalt, Déu. en Francesc Mauri. El podem culpar a ell, no? Però és que van ser més coses, perquè també hi havia moltes vespes, i no hi em va haver caure el nen, cul. no hi va haver nen que no acabés picat per una vespa. Vespes amb pluja. Sí, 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 sí. perquè no plovia, o sigui, plovia molt, però quan no plovia feia molt de sol i sortien les vespes. I a se'ns sobre- menjaven els cereals de mel. Hi havia una carpa, que suposo que encara existeix aquesta carpa, en plan... No, Ja no? ja no. Ha mort la carpa? Anava molt bé. Anava molt bé. Es va caure? Bueno, vale, doncs ja no existeix aquesta carpa, però Ens hi comuniquen havia una que ja no carpa existeix. molt gran que va salvar una mica aquella carpa perquè, Pel sol i per la pluja. perquè plovia bàsicament sí. cada dia. Menjàvem però allà dintre. menjàvem allà dintre i quedava tot el menjar allà dins i les vespes van dir, casa meva. Sí, I era el seu terrible, rusc, o tu sigui, menjaves hi havia allà. moltes Joder, vespes. realment. I després de nit també venien porcs senglars a davant de la tenda dels monitors a fer xip-xap. Perquè Anaven a fer... Hi havia una bassa immensa Sí. de fang i feia xip-xap i tenim una anècdota sobre això, Ai, sobre a la una nostra persona que amiga va- i companya Júlia Oliver, que un dia va sortir, un dels dies va sortir de la dutxa ben net, amb la seva roba preferida, ella ho segueix recordant així, o sigui, portava el seu outfit preferit, i el que li va passar va ser que va patinar i va caure dintre la bassa de caca de porc però hi havia senglar molta merda allà. i de fang, i va acabar brutíssima. I crec que no sé si es va poder tornar a dutxar, però va acabar malament, sí, sí. Doncs jo tot el bif que puc donar és la meva experiència personal. És que Eugene per mi va ser molt top, però Escambell, però jo crec que va ser clima, tu.
Bueno, clar, perquè gent van en casa de colònies. Sí, clar. Si plou no passa Sí, res. sí, I és saps bastant com burgesia, eh? I clar, jo me'n recordo l'any següent de voler anar de campaments, bueno, no voler anar de campaments, els meus pares m'obligaven, em van dir, va, ara volem 10 dies lliures. I bàsicament doncs, no volia anar-hi perquè tenia molta por, per si em passava el mateix. Però després anava hi gent, ja em van canviar. Seguies tenint trauma. Sí. Vaig tenir... No, ho dic molt en sèrio, vaig tenir un trauma molt sèrio, O sigui, el vostre rànquing és somiatruites al primer lloc Sí. o posaríeu fem tram? Bueno, Bé, fem tram, Tram òbviament, sempre. top després u. somiatruites, després higiene i després escambell. No, a veure, experiència personal, sí. O sigui que sí, que aquest és el teu rànquing. El meu rànquing, sí. Però per En resum, clima, tio, clima. Bifa, Escambell, escambell no i tingueu en compte, somiatruites són els no millors. està parlant per fer tram, és la presidenta però no parla per fer tram. Parlo per Imma Nicolàs. No És passa res. diferent, Sí. és un personatge. Sí. Fem tram. Vale. L'exclusiva és que fem tram, ho dia escambell. Bif. Ah, és que l'escambell no tingueu en compte. Som molt bona gent, Molt d'amor, envio. Doncs, bueno, jo, sense acabar el programa, faria les dues seccions que tenim. Tenim Feu, dues feu. seccions. Sí. Per quina voleu començar, companys? Qui no ho sé. La meva és molt ràpida. La meva, bàsicament, començaré per la meva, és molt ràpida. Serà comparar-vos amb una altra organització perquè la gent pugui entendre millor què feu i com sou. A l'últim programa vaig comparar Canadà amb Castilla i la Manxa perquè la gent entengués que era Canadà, no? Perquè tenen molts assímils. I avui amb vosaltres, clar, el típic és la gent que pensa, clar, fem tram, una secta, però no us heu de sentir malament. Vull dir, els Manells de Banyoles, per exemple, també els veuen com una secta. Vull dir, la gent... Home, tira amb bifa raó. A Twitter, així. La gent Però crec que nosaltres- Són gent Us que van en vestiu- línia recta, vestida igual, i fan pam, sense parar durant 2 hores. I sense parlar. És que no sé si una secta és Ara una us secta. vinc a demostrar per què us poden considerar una secta. I només podien ser homes. Jo... Saps què passa? Que elles També. de manalles, per això no No, els tiren però que jo he dit Per que això, sois ho una Ah, sabem. de veritat, Sí, és sí, ell ho ha veritat. acceptat. Deixeu que secta. Em parli. desterraran, Deixeu que si he parli, dit que això. és compartiu. Bueno, en resum, jo he pensat primer de tot en comparar-vos amb una secta famosa com el Palmar de Troia o l'Opus Dei. Què passa? Què passa? L'Opus Aquestes Dei. sectes, com, igual que a vosaltres, els agraden els nens. Vull dir, els nens els agraden. I també tenen fe. Però he pensat que aquesta no era la millor. He anat a l'altra, que va ser comparar-vos amb les típiques sectes online de criptomonedes, així, sé tu propio jefe, o l'inglès s'ensenya mal. Què passa? Que representa aquesta gent de ser tu propio jefe, representa que tenen diners i és que amb ell va dir que vosaltres no, va dir que éreu pobres. Per tant, he pensat a la següent, que la següent possibilitat va ser comparar-vos amb la penya barcelonista de Sant Celoni. Bàsicament, per què? Perquè tant com a Fem Tram com a la penya barcelonista de Sant Celoni es mou molta droga. Vosaltres no ho Sí. sabreu. Al final he arribat a la conclusió que la millor manera de comparar-vos amb una organització era amb la família del Super 3. Aquesta és la definitiva. I Potser la Pati entre Pla. tots intentarem, m'ajudareu perquè us assembleu. Bàsicament el primer símil feu coses amb nens, d'entreteniment. Després he pensat altres comparacions com que en Nil podria ser en Pau del Super 3, com un intent així de perro flares, deixar el cabell llarg, arracades, com el Pau, no? Després he pensat que l'Imma que seria aquí és la Presidenta. la Sí, sí. he pensat que seria l'Àlex. No, tio. Sí, per què? No. Perquè l'Àlex, en plan, Deixa'l parlar. A mi no m'agrada Que l'Àlex. digui per què. fem tram. No, si voleu tallar, Amb talleu-lo, de 70 veritat, euros? sí, talleu-lo. Te'n vas 10 dies. I he pensat, amb 70 euros no tens per 10 dies. Ja sé que heu explicat tot allò, però jo al començament no ho sabia i he fet aquesta comparació. I jo penso, l'Àlex posava una mica de ketchup, mostassa i treia carnets. Però és que els I els invents de posava l'Àlex fort. no He pensat, doncs, funcionaven podries posar i monedes Fem de Tram 5 funciona cèntims molt bé. I treus 10 dies de campaments per un nen. És que a mi em feia ràbia l'Àlex perquè parava el temps quan tenia un problema. La vida no funciona així. I bàsicament callat, no germà. m'agrada l'Àlex, però sí que és veritat que fem lo impossible per donar de menjar a aquells Però nens. funciona. Sí, He pensat en un altre està membre, bé. que és en Joan, que també fa Fem Tram. He pensat que podria ser en Flusky, en Joan. En Joan en Flusky... Per què? Per què?
encara no ho he acabat d'estudiar i no ho he acabat de trobar, però he pensat que en Joan podria ser en Flusky. T'ha dit que tens el nas gran, eh? En Joan, he de dir, en Joan podria ser tant en Flusky com en Bonsai. En bonsai? Hòstia, no me'n recordava en bonsai, però sí. En realitat, Flusky fa potser més en Ferran. No el veus cara Flusky? Però no per la cara, sinó per la personalitat. Bueno, per la personalitat, en Ferran fem tram, en Ferran Iglesias. Que m'han dit que- L'únic Ferran que tenim a Fem Tram. Jo crec que encaixa més com a Flusky. Caixa com a Flusky. Sí, per si ho has anotat. Bueno, he pensat altres com... després tindríem la banda del senyor Pla, Enric. El senyor Pla he pensat que era gent. Bàsicament, us volen fotre fora i... ara... Però no ens volen fer Tots fora. Podria ser Escambell. Perquè compartiu amb Coco Escambell, no? Qui és que té? No, No, més més gent. Ah, doncs sí, gent, ho he clavat. Sí, Us volen sí. És fotre de fora. gent. Pues Sí, volen sí. fotre desgraciadament el senyor Pla perquè té el pis de... Sí, de sí, casa. el senyor Pla és gent. Sí, sí, Ja. Sí, és Però literalment pot gent. ser en Miquel Noguer, perquè en Miquel Noguer jo tenia... En Miquel Noguer, quan vulgui, porta la Wrecking Ball i ens fa pa. I adeu-siau. Pot ser en Miquel Noguer també el senyor Pla, Després, clar, havia pensat que Enric és Escambell, bueno, perquè Enric és, bueno, millor callo que podem embolico, però Enric és Escambell, i me falten aquí ajudes, no sé, Anna, tu qui creus que podria ser? Jo, En de la Biribiri, família... la Mildred... Si sóc una aranya, malament, Però en La En Mildred té Biribiri- molta personalitat, Però en Biribiri podria ser-ho. No, perquè en Biribiri no feia res, només feia biribiri i Pues jo ja, faig però molt en va aquesta Va entitat. fer connectar molts nens. Què dir-te? En Biribiri és Dius en que no Brema. faig res per És aquesta... broma. Sí, és en Brema, en Biribiri és en Brema. Sí, A sobre s'assemblen, O sigui, no perquè no és blau, però s'assembla. No sé qui podria ser, qui queda, la Lila? No, la Lila tu no ets. No, és que no me'n recordo gaire com era La Lila, en Roc, no sóc perquè em queia molt malament en Roc. I Sad la girl. Pati Pla, Sí. doncs no sé. És que sabeu què passa? Que em feia ràbia la família en general que li diguessin Pati Pla, la Pati Pla, perquè era com que no es deia, el seu nom no era Pati Pla, era Pati. I li deien Ja. nom i cognom Això. tot junt. I per què? O sigui, la gent que et diu que es refereix a tu, això és una cosa meva personal, però la gent que es refereix a tu pel teu nom i el teu cognom, quan no hi ha ningú més que es digui pel teu nom, per què ho fan? O sigui, si és del teu Molta grup d'amics ràbia. o el que sigui, dius, sí, vaig amb en tal, no sé què, però si només hi ha un tal. Vale, jo tinc No. un exemple perfecte. Però això és com Albert Obert, No, però no hi has Albert Obert va pensat. junt. Albert Obert va junt i a sobre és el tònic. O sigui, hi ha moltes coses. És veritat. Albert Obert va junt, jo estic d'acord. No, però, en plan, anem a pensar, un moment. Tornem enrere, oblidem el que s'ha dit aquí durant uns segons. L'Albert Obert i la Pati Pla. Vull dir, Crec que s'estaven espatant abans. Era per això. No sé si Però ho has d'explicar. que raó en tens. Això és No ho increïble, dic tio. perquè és verd i m'ha fet... És una ditxera-xera. mires la sabeta. Estimem molt. Et convidarem un Sí, dia sí. a- Molt d'amor. No ho he dit en cap moment amb mala De manera intenció, despectiva, no. Vale, però tornem abans, en plan, si tu ara em dius la Pati, jo no sé qui hi ha la Pati, en canvi em dius Pati Pla, sí, Albert Obert, em dius Albert, no sé qui hi ha l'Albert, em dius Albert Obert, no sé, perquè, en plan, no perquè sigui el seu cognom, sinó perquè són gent que han nascut amb... Però a veure, amb si el no, mateix estàs, però si no tens cap tipus de relació amb aquesta persona des de fa 5 anys i de cop parles d'ella, entenc que li diguis el cognom perquè és el que el caracteritza, però si parles cada dia d'aquesta persona, per què diuen el teu nom i el teu cognom? En Roc En li deia, Biribiri jo en Roc crec li que deia ja Pati, m'està eh? igual ho fas. En Roc li deia Pati. En Roc li deia Pati. Quin roc? És veritat. Ah, però Roc, era la no. teva nòvia, home. Vale, vale, Si li ha de vale. dir a la seva Un nòvia moment. Pati Pla, bueno, per això, si li Era ha de dir... però després en Roc va marxar per fer en plan... Amar en tiempo revuelto. Això. I després se'n va tornar i va anar a com si fos ahir. Sí, va anar com si fos ahir. Sí, però va anar com si fos... Sí. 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 I plot twist. Però la Pati Pla va ser crush de molta gent. Va ser el primer crush de molts catalanets. Jo crec que sí. De molts A més, amb el catalans. superesmorza. Quan cantava superesmorza jo era molt feliç. Era. I en moc m'agrada l'esport. Molt m'agradava les- Poca broma, Nosaltres vam ballar amb moc m'agrada l'esport. Sí, pel Covid. Per Covid. Ho vam penjar a l'Insta de Per coordinadora. això penso No, no, que el de Fem i Tram de encara Família hi és. 3 teniu similituds. Sí, però jo crec que Si no ho vas sabies. bé si dius que no és només cara. Fem Tram, és coordinadora de lleure. Perquè, a veure, has També. dit No, sí, sí, gent, pot has dit ser, Escambell... pot Ah, Pot ser.
Et falta simetruites, pot ser en biribiri. Hi ha una cançó de Super 3 que és somia truites, eh? Sí que és veritat. Hi ha una cançó de Super 3 que és somia truites, poden ser la cançó. En Ah, sèrio? sí, Encara el Twitter més podria ser raó. més simptomàtic, no? Que hi ha pobret, la gent va passar, se'n va oblidar. No, en somia truites podria ser l'Ovidi. Aquest és massa Què, nou, per l'Ovidi? mi, jo ja. L'Ovidi és molt nou. És nou. Què és nou. l'Ovidi? Però Era un compara- nen petit que sempre estava allà de casa i deien quan venen a buscar els teus pares. Aquelles dos nenes elfes. No, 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 això és molt més tard. Això és massa tard. Mira, simetruites és X3. Ara he començat Hòstia, X3. no m'agrada gens, eh? No, no és No, X, no, és és sex. sex. Ja, bàsicament sí. Que ara hem canviat el logo i ara el logo diu sex. No, no pot ser sex. És el sex però amb dos lletres girades. SX3. Sí. Xe. Xe. Interessant. És sex. Home, ha d'evolucionar, és que ja fa... Ja ha d'evolucionar cap a sex. Vale, però tu busques Està molt a malament, Spotify està molt mal fet. amb Super Esmorza i fica Super Esmorza sex. En sèrio? És Ja ho lleig. canviaran, ja ho canviaran quan les famílies D'aquí hiperconservadores 20 anys es ho comencin a, canviaran. queixar. Eh? No, jo no crec que ningú es queixi. Bueno, potser... Es queixaran. Sempre hi ha algú que es queixa. A Twitter ha nascut, no, això, ja. Sí, a florir. sí. Per això, i segur que hi ha ben ple de mares preocupades pels seus fills que trucaran al TV3 per queixar-se. Diu sex, no. Però és perquè nosaltres ho veiem, però els nens estan en plan... és Els nens X3. no, però és que els nens tampoc no veuen que hi ha, jo què sé, qualsevol tonteria per les que es queixen els pares d'avui en dia. D'acord. Ja, és que realment els nens no se n'enteraran pas. No, mai se n'enteren de res, Per són els culpa- pares. Uf, no sé si ho puc dir, però jo... No, és que va ser algo similar. Cuida amb el que dius. Me'n vaig molt... En plan, és totalment fora de lloc, fora de tema. No, fora de lloc no. Però... Com es deia? Black Mirror. Jo no vaig poder acabar Black Mirror també perquè va passar una cosa. a Però no es pot segon dir, d'ESO. Expliquem No es una pot dir, anècdota. Tothom ho sap, tothom ho Tothom sap. ho sap. Expliquem una anècdota, expliquem una i què I vam el anècdota. acabar Terrades es va mirant? queixar als seus pares. No, va ser. va ser l'Aniol. Ah, ja Va ser, sé. eh? Va Podem ser. Pingu, No, No, no podem traurem Pingu. No va ser- noms, no no va ser traurem enterrades. terceres persones aquí, eh? Estem parlant d'en Pingu. Sí. Sí, Sí. Estem parlant d'en En- Pingu. Expliquem bé En l'anècdota. Pingu expliquem i en bé. Nodi. També vam mirar Nodi. És veritat, i a mi Nodi m'agradava molt. O sigui, sí, En Pingu estava ben, veritat. A mi m'agradava molt aquell capítol. Vaig sí, riure però molt aquell Black vídeo. Mirror també. Vale, però és que quan va venir la Margarida Rodríguez i va dir hoy miraremos Pingu. No, però va dir, i li vam dir, ¿por qué, Margarida? Diu, porque hay gente que Sí, se ha quejado. Podem ficar... Bé, la Margarida, en plan, els últims dies de classes, miràvem... Que últim, si era principi de Al curs. principi del curs, No, eh? era final del Era curs. finals perquè Era estava finals. acabant. Sí. I no, Sí, sí. La Margarida era una profe de castellà, ja s'ha no de quedava dir. temari i ficàvem pel·lis i sèries i pues, la Margarida va dir fiquem Black El Star Mirror. City. Què passa? Que Black Mirror va ficar un capítol una miqueta obsceno, es diu obscè? No sé com es diu. En el qual, fora de lloc, en el qual sortia un president mantenint relacions No, no sexuals. No era aquest el no era nostre. Ah, el no, de la era tribu- un- Era, la Era tribu el porno. que... És Era que, un- per era un qui que no havia- sàpiga què és Black Mirror, és una sèrie que parla sobre com afectaria el futur, les noves tecnologies i així a la societat. I aquell capítol era la gent que vivia com en una sala o alguna així. I la seva habitació estava plena de pantalles i sortien anuncis. I uns d'aquests anuncis que sortien, si no pagaves o no sé què era, eren anuncis porno. Vale, és veritat. I es veia, o sigui, no es veia gran cosa. es veia res. No es veia res, crec. Però clar, tu intuïes, o sigui, se sentia. I bàsicament un I integral... clar, un nen de segon d'ESO, Primer. era primer? Era primer. Sí, sí. Un nen de primer d'ESO, doncs, es pot traumatitzar una mica. I li va dir a la seva mare o al seu pare i es van queixar a direcció. Però és que- suposo. Sí. I li van I dir li a la van dir a la Margarida, profe. Margarida, no vaig ficar més en Black Mirror perquè és un programa pornogràfic. La Margarida, enfadada, va voler fer una... Reivindicació. Va fer una reivindicació, va venir a classe, va ficar va anar a YouTube i va buscar Pingu, capítols completos. I van mirar una hora de capítols d'en Pingu. La Margarida se'ls mirava així. Però Sí, perquè perquè la sí, pantalla sí, de l'ordinador la pantalla aquí. estava sobre la taula. No era perquè... Sí. I va posar Nodi, també. Jo no el recordo, però Pingu vaig riure molt, eh? Em va Jo agradar me'n molt. recordo de veure Nodi i pensar, bueno, Està Ni bé. tan mal. ni tan mal. A mi m'agrada. Clar, sobre... És que clar, Pingu no parlen, però no dic com a mínim era en castellà i com a mínim apreníem alguna cosa. Que, saps? Perquè Gramàtica. parlaven. Està bé, està Però bé. és que jo més m'imagino que el suposat nen que va anar als seus pares a dir-los això, jo crec que li va dir en plan oh, mama, vull mirar porno a classe. Segur que no li va dir en plan hem mirat Black Mirror. Perquè no devia saber què era. I si anava traumatitzat a casa seva.
No crec. Mira el que li va passar a Broma, l'Imma. eh? Ah, no, Mira, era l'Anna. i si va estar jugant La a mare de Playmobil l'Anna, què? durant un També es va mes? traumatitzar. Vale. No, perquè clar, si Mai es va pensem traumatitzar en el aquests nen, traumes. costa de treure traumes. La meva mare, per què? Collons, amb la roba. Ah, sí, sí. Ah, O l'Imma amb els Playmobils. I l'Imma amb els També. campaments. És que passa molt això, als campaments, que estàs en plan... Hi ha una zona que és massa humida, que és allà on està la teva maleta. I després allà es forma els odempitos i... ple de bitxos. És que dormir en tenda està bé, però també té els seus quès, Sí. Que es poden explicar en un altre moment, perquè... No, heu de defensar per dormir en rato. tenda, si no, Bueno, no, esteu ara, fent si voleu bona parlar- espama O sigui, i ja ho, gent. ja ho No, defensem dormir en tenda, perquè fas molta cohesió i al final són uns campaments i està guai, o sigui... et sents cop a com l'any no I fa mal. pots tenir polls, és guai també, no? Sempre va bé. Bueno, a veure, no té per què. No sol Home, haver-hi aquest vaga de any polls. va passar. No passa res. Depèn. Sí. No passa res, pot acceptar. Però van Bàsicament, arribar tots els nens i es van des- ficar film al sense cap, polls a la vinagre cara. El meu germà no va fer-ho. i No, pa'lante. el vinagre mata els polls, eh? Per això. Ja. Val. Els hi vam val, enfilmar al sí, cap. sí. Pensava que dèieu que s'havien posat vinagre i per això tenien polls. No. Maivat. Al revés. Bueno, senyors, Parlant sobre experiències... queda una horeta, eh? Vull dir... Sí, no, hem fet s'ha d'anar l'horeta. accelerant. Crec que s'ha d'anar terminant acabant Fem la... el podcast. Fem la d'allò. Sí, sí. Voleu fer-ho? Sí. Podríem estar fent Parlant una, sobre anècdotes d'Escambell, ara la Digues us presentarà la seva secció, que va sobre una miqueta sobre això. Bueno, sí. En plan, vosaltres porteu temps fent campaments i així. Han hagut de passar coses, no? Pues farem un petit joc. Direu tres anècdotes. Clar, això- Dos d'elles seran veritat i una serà mentida. Un us l'heu d'inventar. I nosaltres haurem de De ser... campaments. De campaments, sí. O de canaletes, o de joves, o del que Us sigui. hauríeu d'haver dit abans de començar el No, programa. Tres anècdotes. No, les Dos han de penseu ser així veritat ràpid. i un us l'heu d'inventar i nosaltres hem d'adivinar quina l'he inventada. Podem, Sí. Vale. Mentre estem pensant, podeu parlar d'alguna cosa? I tant que sí. d'algú. De què voleu parlar, compatriotes? Mentre pensen... Vale, vull treure un tema. Obre un meló, Jordi. Vols obrir un meló? Obre un meló, obrim un meló. Per què collons m'ha bloquejat en dades de Twitter? T'ha bloquejat. M'ha bloquejat en dades de Twitter. I no sé En per dades què. de No sé què he fet. Però en Dallas últimament bloqueja en plan a molta gent, no? Sí. T'ha bloquejat? Per Jo què he català. fet? Jo no he Has dit penjat res. alguna cosa? Per català. Per És català, català. jo crec que és per català. Probablement és O per sigui, català. en Dallas podem dir que és un fatxa. Podem afirmar que en Dallas és fatxa. Home. Una mica sí. Jo crec que... Afirmem que en No Dallas ens és posicionem fatxa. políticament, Ja, però vull dir... però jo Aquest crec home que ens sí. ha de fer immortals a tots. Tu creus que ens arribarà a fer immortals? S'ha de parlar d'això, Jo no ho entenc pas. Obrim meló. Creus que en Dallas pot aportar No, jo crec que en alguna algun cosa a la societat sobre la immortalitat? No vam parlar ja d'això. Jo crec que els fills dels teus fills coneixeran a Dallas perquè s'haurà No. congelat. I haurà reviscut. No, el volen congelar un cop estigui mort. Per tant, l'hauran de reviure. Per això. Creieu que és possible? Jo crec que és impossible. Mai se sap. Confieu en Dallas? No ho sé. Mai se sap. Ara, jo confio en Dallas, no hi confio. Em té bloquejat a Twitter. No confiaré. Amb els cossos de... Inclús crec que el de la reina d'Anglaterra ho van fer, en plan... Amb un Walt Disney el tenen congelat. Això, es congela, no? I que sí? Sí, amb Walt Disney el tenen Bueno. congelat. Que turbi. Això és una llegenda urbana, no se sap si està congelat És o una no. llegenda tio. urbana. No, crec que és veritat, En plan, un cop mort... En plan, no, però no, en plan es congelen no per reviure'l, sinó en plan... Jo crec que... Com el negre de Banyoles. El- El negre de Banyoles. No, però és dissecat. Allò era Allò és dissecat. dissecat. Allò era Tu dissecat. creus que han dissecat en Walt Disney? Ho teniu? Ja ho teniu. Vale, Bueno, perfecte. obrirem més Aquí melons. acaba aquest debat tan intens que hem... Sí, Jo crec que sí. interessant. Vinga, va, N'expliquem una cada una. Sí, jo no me'n recordo gaire de cap, però bueno, tu digues. Comença. Vale. Comença, va. Vale, la primera anècdota que hem d'explicar és que els campaments de fa quants anys? Fa uns quants? De l'any 2019, crec Sí? que era. No, és que no sé quina anècdota vas a dir, Vale, és que tu bueno, digues. doncs els campaments confio. de l'any 2019 hi va haver-hi un problema, crec que tots els nens, en aquell moment nosaltres també érem nenes, ens vam posar d'acord i es va decidir que aquell any seria l'any de fer-se mal. Ah, sí, ara me'n recordo. I va arribar al punt de que hi va haver tanta gent que es va fer mal que es va haver d'anar més de 5 vegades a l'hospital, concretament 7. 7 Aquesta- vegades. I vas van a ser l'hospital. tot tipus de mals, No, però o sigui, 7 cops és molts. des d'esguinços, Cremades. desmaiades... Però Jo crec que és cremades. precari, molt no? petó. I No, es va no, trucar... no. És que, Es va trucar a l'ambulància. És que ho he parat en plan... I és abans, No, dic, no, no. ens era fem una mal manera tots? de parlar. I es no, va trucar a no. l'ambulància, es va anar a urgències, i va haver-hi cremades... Es va i anar al haver-hi- cap, Sí, es va anar sí. a tot arreu. Vale. Sí, Quan nosaltres cremada, érem nenes, tot, sí. l'últim any. Cremades, Sí. talls, Però i 7 cops es van són fer molt. punts
es van fer Exactes. trencades, o sigui, trencades d'ossos, esguinços, desmaiades, de tot. Què es van trencar? És per... Un dit de la mà. Un dit No, de aquesta mà. ha de ser veritat, 100%. És... Jo després diré els meus arguments Bé, de perquè aquesta és ja ho veritat. raonarem després. Ja ho Vale. Després, segona experiència. Aquest any va haver-hi un dia que va ploure moltíssim i bàsicament tots els nens van cabre en un sol lavabo. O Perquè sigui- per estar suplut, Clar, el campament és un terreny d'acampada, en principi és una zona on està feta per acampar i pot haver-hi ombra amb arbres, però la majoria de fet no tenen ni refugi, o sigui, Ni res. una zona amb sostre per poder-t'hi posar dintre, i el que vam anar aquest any va haver-hi la sort que els lavabos estaven com coberts. I clar, es va posar a ploure molt i molt i molt i molt, o sigui que el I cel doncs els estava nens molt negre, van decidir posar-se tots en un sol lavabo. en un cubicle de lavabo. I van cabre, Sí, tots. 23 nens eren. Vau gravar aquell típic TikTok d'obrir la porta i sortir 20 persones de dins? Sí. Efectivament. Sí. I després, la tercera anècdota, aquesta ja nosaltres no la vam viure perquè o sigui, encara no havíem començat a fer amb tram, va ser abans, però els monitors que sí que ara són monitors i que eren nens ens van explicar que hi va haver un any que van fer la ruta, perquè com hem dit doncs, es fan 2 dies de ruta, bueno, 2 i mig, bueno, 2 De què estàs parlant? de la ruta. Ah, sí. Vale, i s'arriba al campament al migdia i doncs van arribar al campament i van veure que allà hi havia gent. O sigui, hi havia gent al campament que ja estaven acampades i els nens se suposava que havien d'arribar allà, però hi havia gent i van trucar al propietari i van dir no, és que aquesta gent es queda encara 3 dies més. I van veure que havien fet malament la reserva de les dates. No tenim res més a dir. Jo crec que la La falsa tres. és el d'any de les patacades. L'any de les... Jo crec que l'any de les patacades és la falsa. No, jo crec que És que 7 cops són molt exactes, eh? Sí. Jo, Quin és dit que era? la primera l'heu dit amb molt de detall. Quin dit era? Era un dit, no era nostre. Vale, vale. No sé, un de la mà. Un de la mà. Vale, jo crec que la primera és veritat perquè a més l'ha explicat l'Anna i l'Imma ha aportat també moltes coses. Per tant, per aquest motiu penso que la primera és veritat. Però per això també Però pot que ser ens mentida. compenetrem molt bé, Sí. Ah, Hem estat ja. molta estona parlant de fet. Mentre vosaltres parlàveu No, sí, d'Andales, no ens sé de què debatim parlàveu. molt d'Andales, Però sí. haig de tenir algunes bases per treure la meva pròpia conclusió. I Jo crec que la aquesta tercera és és mentida. Jo crec que també estic amb tu amb la tercera. Jo, per no dir la tercera, diré que la primera. No havies dit Tothom crec que la era segona veritat. és Ja ho real, sé, però la doncs. segona sé que és veritat 100%, en canvi la primera pot ser que no. Ningú creu que la segona... Jo crec que No, perquè la segona... Bueno, clar, un moment, què és Jo un crec que lavabo? tinc informació. Collons, un lavabo... Hem on hi dit ha que un no teníem quadre. res més a dir. Un lavabo on hi ha... No es poden fer més preguntes, ja hem Sí, donat tota la exacte. informació. No, no, mira. Heu de deliberar. No, però un lavabo pot ser un lavabo on hi hagi un vàter Han dit un cubicle. Han dit o un lavabo que hi ha 10 vàters. Han dit un cubicle de lavabo. típic vàter que hi vas Un allà cubicle de lavabo i tots els nens. Jo voto la segona. Jo voto la tercera. No, però el meu germà em Jo sembla que va dir alguna cosa així. Jo voto la segona. O es va fer un porro, Jo voto la segona. o no ho sé, eh? És que jo, això que has dit del TikTok, Jupé, jo he vist un TikTok on surt molta gent d'un lavabo de fem tram. Jo dic que la tercera és mentida. Jo dic que la primera és mentida. Va, no, sí, a la primera jo. Feu- És que feu ara per m'he recordat votació. del TikTok. Vale, Vale, el aneu per veredicte. ordre, dieu quina creieu i ja està. Jo crec que l'any de les patacades és falsa. Jo la tercera és mentida. Jo l'any de les patacades també. Jo també la tercera. I saps què? Serà la segona. T'imagines? És la És la tercera. tercera. Vamos! Joder. Mai ha passat que han arribat en un campament i hi havia Era gent obvi. i molt No. menys que 3 dies de diferència d'equivocar-se. No, s'intenta revisar això bastant bé. Sí. I 1-0, sí que va ser no? veritat que es va anar moltes vegades a l'hospital. Happens. Sí, 7 vegades en Concretament concret. també per una I jo. noia que... Que picava els nens? No, no. No, Ah, vale, vale. però era una nena que es desmaiava molt sovint i no sabien què li passava. Per què es va trencar el dit? El germà el d'en germà d'en Marc Marc. Morera. Sí. En mini. Sí. Ah, i per això m'ho dit el de la porra, perquè ho sap perfectament. No, no era el de la porra, No, crec. m'ho dit que era el de la porra. Crec que era el de... Ah, doncs si ho diu en Marc és veritat. M'ho creuré. No recordem. Bueno, ell també es va fer mal, Sí. Es va obrir una cella. Bueno, Ah, hòstia, És veritat, xocant amb algú, no? sí. No, no. No, Amb va una pedra. paticar, ai, va paticar, va Estàvem- patinar i es va donar amb una pedra i després li van cosir malament i se li va infectar i la van És haver que de jo treure me'n el recordo pus. ja quan anàvem en plan a primer i així que Tenia amb una l'escola marca. no, però quan amb l'escola feia les típiques colònies en Morera els típics de... Sí, Ja, de sí, fet sí, va haver sí, de es va- marxar. Es va És el regirar el típic nen que turmell. sempre Es va es fa trencar mal. el peu, no? Es va regirar el turmell, Això. crec molt. Sí, sí.
confirma. El típic nen que sempre es fa mal. Ah, la poma, Sempre també, la poma va ser l'any de les patacades? Què és El què? poma? La poma. No, la poma és no. Campbell. No. No estem parlant del Ah, teu trauma. que no hi havia poma. Quina poma? Que no hi havia poma. No hi havia No, poma no hi poma. era. Sí, va ser aquell any. Veia patacada, aquesta. Sí, no hi havia poma, no. Bueno, jo crec que hauríem d'anar despedint, Sí, perquè no teníeu un sopar a 2:15. Sí, arribem tard. Uh, Perdona'ns, Carla. Sopar t'estimem. d'escambell... Ai, de fent tram, perdó. T'has passat. És que confonc molt els conceptes. Es retardarà una miqueta. Bueno. Aquí el podcast, no? Fins aquí el podcast número 5. Qui ho diria, Podem dir que Hem moltes arribat a gràcies per 5 tenir-nos. podcasts. Sí, I per tant. haver-nos convidat. Sí, un moltes gràcies per donar-nos un espai per parlar. Moltes Gràcies a vosaltres per venir. Sí. I a sobre haver-nos convidat a nosaltres dos concretament. Això ho agraïm molt perquè hi ha Ho moltes hem comentat, persones, de sí, fet. perquè hi ha persones del vostre grup més proper que formen part de Fem Tram i les podríeu haver convidat a ells Sí, però perfectament. aquest que ens I bueno, La secció d'aquestes persones. Ah, bueno, Ah. perfecte. Cuidado. I també que som dos noies i una mica de representació femenina no Ara vindria sí, malament. ara. Exacte. Ara. Moltes mercès. Gràcies, gràcies. Aplaudiment del públic. Fins aquí el podcast número 5. Fins aquí un mes. Passeu bé. 4 anys. Què, 4 anys?